Bona tarda a tots. Jo vinc aquí amb una intenció perquè em va fer una broma el Manel. Va dir, bueno, tot això que explicaré de l'alta velocitat, que volem encabir a la via d'alta velocitat, tot això està molt bé, però de debò entra això a la via que tenim? I em va dir, bueno, potser que fem una anàlisi, no? I bueno, d'entrada aquí hi ha una sèrie de dades realistes que no ha llegit el Manel, no? Però tenim un efecte que ja vaig mencionar en una conferència al Palau Macaya, en què dèiem que eren víctimes d'això, de l'emparedat d'ample ibèric, perquè el 2025 el País Valencià canvia l'ample, especialment el tram entre Vilaseca de Solsina i Castelló, passa a haver-hi ample internacional d'una manera definitiva, i tota França fins a la frontera d'Ucraïna tenim ample internacional, o sigui que aquesta història queda molt clara. Hi ha un coll d'ampolla al Vallès, només n'hi ha 2 vies i hauria d'haver-hi 4. Clar, si comparem coses d'aquest estil, perquè a Cartagena ha d'haver-hi 3 vies, doncs, a veure, si a Cartagena, que està a 500 quilòmetres al sud, hi ha 3 vies, com és que al Vallès no ha d'haver-hi 4, quan a més havia d'entrar la via d'alta velocitat pel Vallès. Hi ha un altre coll d'ampolla al sud de Tarragona. D'aquest avui no en parlarem. Les xifres, que he començat a mirar-les, fan por, però això avui no toca. Hi ha una elevada demanda vigent i creixent de mercaderies. Veureu ara unes xifres de mercaderies que us poden marcar una mica la tendència general de tot això. No hi ha previsió de canvi d'ample de la xarxa actual, per exemple, el tram de Figueres a Portbou, que seria un pal·liatiu a la situació que ara tot seguit veureu. I hi ha altres corredors que haurien de tenir caire europeu, per exemple, a Granollers-Puigcerdà, la carretera fins ara sí que forma part de la xarxa transeuropea, en canvi el tren no, Manresa-Lleida 3/4 del mateix, i Reus-Lleida, que forma part essencialment del que seria el corredor mediterrani pur i dur, ara i en la nova versió que vindrà. Anem a veure els trens del segon semestre del 2025. Mireu, això com a serveis ferroviaris de la línia, i insisteixo, el tram entre Barcelona, Tarragona, cap al nord, seria aquest. Ja hem estimat uns 10 trens. SNCF Mobilités 1 i 2 són els TGVs, podem dir un TGV del convencional, el clàssic, i un altre Ouigo, aquest de 2 pisos, que és el que ara està fent el servei. Un parell, un pel matí, un per la tarda. Si van amb doble composició, estem parlant de 1.000 persones cada tren. És a dir, 2.000 persones. Estaríem parlant del 25% del que avui és l'oferta aèria. La Renfe ha parlat, oficialment, això hi ha declaracions públiques, ha parlat de 3 trens, un Madrid-Marsella, un Barcelona-Toulouse i un Barcelona-Lyon. Fixeu-vos que aquí només hi ha un servei d'anada i un de tornada. Per anar bé hauria d'haver-hi un servei pel matí i un altre per la tarda, que en serien 6. Anem a ser molt moderats. Portem ja 5 trens. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya té previst fer aquesta xarxa una mica que parlava en Manel, i clar, fixeu-vos que és una estimació de serveis amb un projecte que està recolzat per la Comissió Europea. És a dir, va fer una presentació a la Comissió Europea de Ferrocarrils i què menys que 3 trens. Si no, m'és igual, els hi passem a la Renfe aquests 3. I després hi ha 2 nocturns, que aquests també són interessants. Un operat per l'operador suís SBB, un altre l'austríac, que són els Euronightjet. És un sistema de ferrocarril nocturn molt estès per Europa i tenen intenció de fer el Barcelona-Zúrich. El de Barcelona està per veure, el de Zúrich sí. I el European Sleeper, el Barcelona-Amsterdam, que també és un dels projectes, dels 10 projectes recolzats per la Comissió Europea. Estarem d'acord que 10 trens no és una xifra i, a més, aquests, d'una manera o d'una altra, ja estan anunciats. Us he de dir una cosa. El quadre de serveis del 2025 s'ha d'anunciar, s'ha de començar a preparar el mes de juny d'aquest any. O sigui que la bomba ja fa tic-tac. O sigui, això ja ens apreta. Mercaderies. Mercaderies per al segon semestre, aquí hem de dir 2 coses. Pel segon semestre hauria d'estar ja acabat el canvi d'ample entre Vilaseca i Castelló. Aquests són els compromisos que hi ha. Seran o no seran, però el compromís hi és. Us puc dir que el dia d'inici del servei a la terminal de la Llagosta està previst el plec de la concessió el 1 de maig del 2025.
això no m'ho he inventat, és de disposició pública. Aleshores, anem a veure quins trens hi ha també previstos. Aviam, a la Llagosta se'n parla que han de sortir 4.600 trens. Anada i tornada, això són 2.300 en un període de 365 dies. Això són 7 trens. 7 trens que més aviat seran 8, però això en el ben entès que es treballa tots els dies de l'any i les 24 hores del dia. Anem a fer una abstracció. Per exemple, Via és l'operador que fa l'autopista ferroviària aquesta del Voló cap a Bettemburg, a Luxemburg. Estan fent 6 serveis al dia i volen operar aquí. Estan ara operant un sol tren. Si no fan 7-8 trens, la pèrdua de diners és espectacular, perquè hi ha uns cànons molt forts i hi ha unes necessitats importants de fer trens. És a dir, estem parlant de 3 intermodals, perquè hi haurà serveis de contenidors pròpiament dits, i 5 d'autopista ferroviària. Ara mateix, Cantunis-Morrot. Hi ha 3 serveis que podem dir diaris, que són el servei a Busto, el servei a Amberes i el servei a Ludwigshafen-Mannheim, que operen UPAC i Combi-Werker. Cantunis, hi ha trens de mercaderia general, hi ha cotxes i un tren de lleixiu que té com a destinació final a Martorell amb un transbordament de mercaderia. Cosa espectacular per 17 quilòmetres que hi ha del port de Barcelona a Martorell. Martorell-Seat. La Seat ha dit de fer 5 trens. Anem a ser més... apaguem una cosa i seran 4. Potser, ja veurem. Cotxes i peces components. CDC Catalònia és l'antiga terminal de BASF, a Tarragona. Això s'ha traslladat a la terminal de la Boella dins del port de Tarragona i ells han parlat sempre de 4 trens, en sentit sempre cap al nord. El port de Tarragona n'ha parlat de 2, un dels operadors, que és DP World, se sap que estan fent gestions, però què menys que 2 trens. M'he deixat abans el port de Barcelona. El port de Barcelona no farà trens? Posem-li 2. És que ara mateix no en fan. Posem-li 2. Sagunt. El port de Sagunt. Hi ha tota aquesta història de la gran fàbrica de bateries que ha de subministrar a mitja Europa. Molt bé, de moment hi ha uns trens que van a Castellbisbal i a Portbou que porten material siderúrgic i són un parell. No tenim notícies de més. Ni tan sols hi ha una preparació ara mateix de vies d'ample internacional a l'àrea de Sagunt. Fixeu-vos que també València, el port de València, no està fent res ara mateix cap al nord, conto hi ha un tren, he sentit a parlar, i la Font de Sant Lluís potser en farà també un parell de trens, és a dir, però fixeu-vos, tot plegat són 29 trens. Almussafes, la Ford, un tren de cotxes i un de components, que és grosso modo el que s'està fent ara mateix. I Via, l'amic aquí, Miguel de San Juan, és gerent d'una empresa, Primavia, que volen sortir de l'àmbit de la zona d'activitats logístiques de Múrcia i probablement pensin fer un tren. Perquè penseu que un tren que surti des de Múrcia necessita 2 composicions per fer un sol tren, perquè són quasi 2 dies de viatge. A partir d'aquí, això què ens dona? Ara us presentaré una cosa que ens dirà moltes coses, però no les dic jo, les diu la gràfica. I aquesta gràfica, us feu la idea que és aquells exercicis que fèiem a l'EGB, jo vaig inaugurar l'EGB l'any 70, de 6è de bàsica, que et deien un tren surt de Barcelona, va cap a Madrid i va a 80 km per hora. Ara és el que veurem aquí i veurem quines conclusions en traiem. Això és el que se'n diu una malla. Què hi ha aquí? Això mostra el tram entre Barcelona i Sagrera i veieu unes línies blaves, que són aquestes entre les 7 del matí i les 9 del vespre, que marcarien els trens de viatgers. Uns trens que circularan a una velocitat màxima de 200 km/h perquè ara és la que s'admet havent-hi trens de mercaderies. Fixeu-vos que també els horaris estan cadenciats. Aquesta no és una exigència, però és una conveniència molt bona que demana França i tots els operadors d'infraestructura generalment, perquè si els horaris no són cadenciats hi ha problemes per encabir els trens. I en vermell, si compteu, surten 25 trens. Si anem enrere, sortien 32. Els 25 se'ns quedaven a Tarragona. Què passa aquí? Doncs passen més coses aquí. Si us fixeu, aquí hi ha una cosa que se'n diu PAET, Riells, Vilobí, Dunyà. I no n'hi ha més.
Què vol dir això de PAET? Post d'adelantament i estacionament de trens. Aquí surten aquests trens de mercaderies que tenen una velocitat mitjana, això també els problemes aquests de la bàsica que dèiem, de 80 km/h, més aviat una mica menys, perquè aquesta línia és una successió de rampes de 18 mil·lèsimes, amunt, avall. Té un traçat una mica estrany. Els trens d'alta velocitat, velocitat màxima 200, encara que siguin els nocturns, poden circular 200, 220 fins i tot. I què més passa aquí? Doncs passa una altra cosa aquí. Vilobí d'Onyar és aquí a l'aeroport de Girona. Us heu plantejat quins quilòmetres hi ha de Vilobí d'Onyar a Perpinyà? Doncs hi ha 100 quilòmetres. Què vol dir? Amb aquests 100 quilòmetres no tenim manera d'apartar un tren. Ostres, però aquí hi ha aturades a Figueres Vilafant. Què passa? Doncs passa que hi ha pendent de fer una obra des del 2012, que és unir les vies 5 i 7, perquè ara mateix no estan connectades, i hauríem de tenir en consideració, si fem el sentit contrari, la via 6 de l'estació de Figueres Vilafant per poder esperar els trens que han de continuar cap a Barcelona. No noteu res a faltar aquí? Tot us quadra bé? Doncs ara mateix hi ha 16 trens que inicien servei o acaben servei a Figueres Vilafant. 16. I on són? Si posem aquests 16 trens, hem de treure trens de mercaderies. O si traiem trens de mercaderies per posar aquests altres, aquí això no lliga. Tenim un problema. Sabeu-vos que us he dit, Figueres Vilafant, hem de fer una petita obra, no és gran intervenció, però necessitem que els trens s'aturin, perquè si no, no poden adelantar. I passen més coses aquí. Com ho fem, això? Diem que de Tarragona, els trens que venen de Tarragona avall no pugen? Ostres, alerta. Manel, els trens aquests que has dit, no ho sé, què podem fer? Fixeu-vos en un altre detall. Aquests trens van tots a la seva hora. En el moment que se'ns escapi un tren del seu solc, això ja no quadra. Què podem fer? No gaires coses. Encara podem fer coses. Tenim un tercer fil, una mica més amunt d'aquí de Vilobí d'Onyar, que ens connecta amb Figueres Vilafant a través del tercer fil de Girona. Aquest tercer fil va ser una obra d'uns 200 i pico milions d'euros. Això inclou el tram nou entre Vilamalla i Figueres Vilafant. Però, clar, aquest nou tram van passar 1.052 trens. Des del 2012 no està utilitzant-se. I té PAET d'aquest, té punts on estacionar i parar trens. Té 3. Amb això ja tenim un coixí, ja tenim alguna possibilitat de fer coses. Però, esclar, a la diapositiva d'abans, Manel, ho has deixat clar. No tenim més remei que utilitzar la línia convencional, que té unes altres components, perquè aquí, si us hi fixeu, on ve el mal? El mal ve de la diferència de velocitats dels trens. Trens lents amb trens ràpids no lliguen bé amb una línia. I això és una realitat que no ens podem escapar d'ella. I fixeu-vos, a més, que aquí estem fent algunes trampes. Us en recordeu que hem dit 3 trens de la Llagosta? O surten els 3 trens intermodals a aquesta hora, o si no tenim seriosos problemes per encabir-los. I fixeu-vos, un tren a les 8 i un tren a les 9 del vespre, doncs un al d'Amsterdam, el de les 8, hi ha una mica més de distància, i el de les 9 el de Zúrich. La resta, doncs hem de fer el 5 d'autopista ferroviària i el que vagi sortint dels diferents serveis. És a dir, hem de quadrar tot això amb un interval. Direu, i per què entre les 0 i les 4 no? Hi ha una cosa que se'n diu banda de manteniment, i aquesta banda de manteniment afecta a 3 línies diferents. El branc que va del port fins a Castellbisbal, el triangle de Castellbisbal, Rubí, Papiol, el tram entre Papiol i bifurcació Mollet i Mollet-Sant Fost, i després la pròpia línia 050, que és la línia de Barcelona-Sagrera fins al límit amb la línia amb l'FP, que és el concessionari, l'antic concessionari TP Ferro, que són els 44,2 quilòmetres d'aquesta concessió que sempre hem dit el túnel del Pertús. No, són 44,2 quilòmetres.
Doncs si no fem alguna actuació d'aquest estil i el canvi d'ample és imprescindible, entre altres coses perquè també ens ho demana la Unió Europea, doncs això fa mala pinta. De moment aquests trens, Manel, hauran d'esperar, però no sé com podem millorar això. Això no ho dic jo, això ho diu aquest gràfic. Això no entén de decisions de qui ho ha planificat. No? Això són evidències matemàtiques, però d'estar per casa. I em sembla que hi ha una darrera diapositiva. Catalunya ferroviària, entre l'utopia i el col·lapse. Home, potser és una mica dur dir això, no? Però fixeu-vos que hi ha una cosa que no hem dit. Es parla del col·lapse de França. Hem mencionat França? De moment, França, els trens hi caben, i hi podeu pujar-hi de peus. Això donaria per una altra conferència de parlar quina és la situació de França. Però l'utopia i el col·lapse em temo que el tenim aquí. Jo, per la meva part, no us distrec més. Penso que ara és bon moment de començar a fer preguntes, respostes i tot això. I jo, Manel, t'ho deixo tot a tu, que